Sí, sí.
primera que entrarà a plaça són els Dolçainers i Cor de Bèsties de Tortosa. Molt bé, doncs els Gegants de Tortosa entraran a plaça i ens faran un ball. Els hi donem una benvinguda amb un fort aplaudiment. Vinga, va! Molt bé, els Dolçainers i Cor de Bèsties de Tortosa, que ens han fet aquesta ballada. Molt bé, i continuem amb la Cercavila Gegantera. I els següents a entrar a plaça són els Geganters i Grallers de Sant Joan de Vilatorrada, amb el gegant Joanet del Cardener, la geganta Roser de Viladora, els gegantons Home del Palillo i Martina de Torroella. Un fort aplaudiment per ells. Molt bé, els geganters i grallers de Sant Joan de Vilatorrada. Molt bé, els grallers de Sant Joan de Vilatorrada faran el favor i acompanyaran els gegants de Sant Pere i Santa Pau, que és la Marieta. Un fort aplaudiment per ella.
també els gegants de Sant Pere i Sant Pau, que ja poden condonar la plaça. I el següent se'n entrarà la colla gegantera dels Pallaresos, amb el gegant Isidre i la geganta Rosalia i els gegantons de la Canalla. Un fort aplaudiment per ells. I els següents en entrar serà la colla gegantera i grallera de la Seu d'Urgell amb el gegant Ot Urgell i els gegantons Mineiró i Mineirona. Un fort aplaudiment per ells. I la següent colla que entrarà a la plaça és la colla gegantera de la Llagosta. Amb el Josepet, Blanqueta, Torradeta, la Mariona i el Lleó. Un fort aplaudiment per ells! De la Llagosta. I l'última colla que entrarà a la plaça és una colla que és l'anfitriona, amb el gegantó Miquelet, amb la geganta Carme i el gegant Pere. Un fort aplaudiment pels de casa! Sí.
Molt bé, em connecten que els han de fer que vam fer un ball més. Fort aplaudiment, no? Sí, demanem a totes les colles geganteres que s'uneixin i que facin un ball final aquí a la plaça. Participants a la cercavila gegantera de la festa de la Candelera de Calafell.
Diuen que en faran un altre, sí? Donarem entrada a la plaça a una colla de Calafell, a la colla del Drac Escurna. Per tant, sisplau, geganters, deixeu una mica d'espai a la plaça. Thank you.
Torna de Calafell, que ens ha fet aquesta ballada final de la cercavila de la Festa Major de la Candelera. Moltes gràcies a tothom per la vostra assistència i fins la propera. Bona Festa Major! Mira, digues!